Dijous passat, 6 de desembre, l'Ajuntament d'Ulldecona va realitzar una visita guiada a l'antic molí d'oli, obra de César Martinell i construït l'any 1923. Una visita que el consistori va voler realitzar abans d'iniciar les obres que han de transformar el molí en oficina de turisme, recuperant així un edifici d'alt valor arquitectònic i històric, catalogat per Patrimoni de la Generalitat. L'antic molí és un edifici compacte de reduïdes dimensions, delimitat per carrers i la via del tren. Les finestres del primer nivell tenen la llum dels seus arcs partida per uns pilarets a mena de mainells i les del segon nivell simulen falsos arcs per aproximació de les filades de les rajoles. Cal dir que el molí ja va ser parcialment reconstruït en ser enderrocat durant la Guerra Civil Espanyola. Així ho va explicar l'historiador Paco La Vega, membre del Centre d'Estudis d'Ulldecona, qui alhora va detallar que en el molí es conserva molta maquinària de l'època. Possiblement el més interessant que té aquí és la part més vistosa que tenim, és tota la sala de maquinària, que és la sala de maquinària autèntica, que és un molí industrial de l'època, en la maquinària del seu temps de 1923, tenim 1923 i de posteriors anys que hi ha en les ampliacions, maquinària que està construïda al territori, en aquest cas pels tallers Salvatella de Tortosa, i veurem les bombes hidràuliques, veurem les moles, veurem també el que són les premses hidràuliques i veurem, és a dir, tot elements que han estat aquí, que s'han conservat des del principi i que en certa manera s'han guardat i han estat utilitzant-se fins ara, fins als últims dies que va ser el molí. A part de que queden, veurem altres parts, com ja són la part del molí nou, de lo que queda, que, bueno, que és, ja, realment és una cosa que és completament actual, i podem veure la diferència en què havia, de com se treballava abans en una incipient industrialització de l'oli fins a fins ara, als nostres dies, quan el molí va canviar de lloc. Per la seva part, el regidor de Dinamització Econòmica i Comunicació de l'Ajuntament d'Ulldecona, Alberto Blasco, va explicar que les obres a l'antic molí d'oli no només permetran traslladar l'oficina de turisme a un espai més cèntric i propietat de l'Ajuntament, cosa que permetrà estalviar el lloguer de les instal·lacions de l'edifici de l'estació de tren on actualment està, sinó també transformar tota la zona del voltant. L'empresa que realitzarà les obres no només arreglarà l'edifici, el passarà en marxa, construirà dins l'oficina de turisme, sinó que, a més, totes les parts afegides que estan amb dues puntes de l'edifici, les enderrocarà i les afegirà al conjunt, places, aparcaments, posant en valor no només l'edifici, sinó la zona del poble que està, diguéssim, una mica abandonada. La rehabilitació de l'antic molí té un cost d'uns 436.000 euros que seran finançats a través de la Llei de Barris, en una part, i amb 250.000 euros d'una subvenció del programa LIDER. L'objectiu de l'Ajuntament és iniciar els treballs aquest 2012 i tenir-la enllestida abans del 30 de juny de l'any vinent.